Bueno, a veure, dades personals. Jo vaig néixer a Barcelona, tot que em dic Sorrosal Puyal, que són dos cognoms aragonesos, doncs jo sóc nascut a Barcelona, de pares aragonesos, emigrats de, a la seva època. El meu pare era del Pirineu Aragonès, no sé si coneixeu la vall, el vall de Tena, Formigal, tot allò, doncs és d'aquella vall, un poble d'aquella vall, tota la família Sorrosal ve d'allà. A més, el mateix Pirineu, a la vall del costat, a Torla i així, hi ha el riu Sorrosal, hi ha la cascada Sorrosal, hi ha, avui en dia hi ha una via ferrat a Sorrosal, vull dir, quan vaig per allà som com si fos el propietari del terreny, no em coneix ningú, però és igual. Tinc parents encara, tinc cosins germans al poble aquest, i l'he visitat sovint perquè és una mica allò que, que tira la sang i sempre m'ha tirat molt les muntanyes, no? Bueno, el meu pare venia d'allà, la meva mare era del Baix Aragó, era d'un poble a prop de Binèfar, es diu Binacet, Binèfar i Montsó, de la franja, diem-ne, actual. Es van conèixer a Barcelona, es van casar a Barcelona i jo i el meu germà, que ja va morir l'any passat, vam néixer a Barcelona. Quin any? Si no es vol tenir... Jo vaig néixer l'any 40, per tant acabo de fer 76 anys, ara el dia de Nadal. No està mal. I el meu germà era 5 anys més gran que jo. Bé, vam estudiar a Barcelona, vaig anar als Hermanos de la Salle, l'ensenyança primària, allà vaig fer comerç. Quan deien comerç no vaig fer batxillerat, la meva família era una família humil i no, el meu pare treballava en banca, la meva mare treballava, o sigui, feia en una porteria de la República Argentina, i jo vaig anar als Hermanos de Josepets i vaig fer estudis de comerç, que en deien, la qual cosa et preparava per treballar en una empresa o, bueno, eren unes èpoques que quan sorties no hi havia problema de trobar feina, perquè quan acabaves els estudis et deien on vols anar a treballar, en un banc, en una caixa o en una empresa. I, bueno, com que el meu pare treballava en un banc, i vaig dir un banc i una caixa deu ser el mateix, doncs una empresa. I vaig entrar a treballar en una empresa de mobles que es deia Mambar, que estava a la Via Augusta, encara em sembla que existeix. Després d'això, bueno, vaig anar canviant algunes feines, a l'acabar els estudis aquests vaig fer peritatge mercantil, que eren 5 anys, a l'Acadèmia Jaumà. Després vaig empalmar amb el professorat mercantil, també a l'Acadèmia Jaumà, i a mitja carrera vam fer milícies, amb una colla d'amics que encara ens trobem ara, de tant en tant ens trobem a dinar, un cop a l'any com a mínim ens trobem a dinar. Vaig fer milícies, al sortir de les milícies teòricament jo havia d'acabar de fer les pràctiques, però no les vaig fer perquè a les milícies veu que em van inspirar i em van agafar ganes de fer-me frare i me'n vaig anar a Montserrat. Quin any això? De quin any parlem ara ja? Estem parlant de l'any 63. Jo vaig ingressar a Montserrat amb 23 anys. Abans de començar amb... Sí. Una mica la història de Montserrat, eh? Hey, no, però... Bueno, acotada, sí, només. Ara que sigui acotada. De tots aquests anys, la cultura popular què era per tu? O... No, la vivia com la podia viure una festa major o qualsevol cosa d'aquesta, però no hi estava implicat. Però què hi veia? Què hi havia? Què veies? O sigui, què veia? Què recordes d'aquella època? No sé, alguna ballada de sardanes a la plaça de la Catedral o no sé, no hi havia anat mai ni a la Patum ni coses d'aquestes, no. Allà, però hi havia les festes tradicionals, allò la celebrada o... Ho diria d'alguna manera? Jo diria... La veia de Barcelona, que sí. La veia de Barcelona, el teu entorn, el teu barri... El meu barri, jo era, vivia a prop de la plaça Lesseps, després vaig anar a viure allà a Felip II, però no, jo no recordo gran cosa. Bueno, sí, el meu barri, Sant Medí, clar, Sant Medí era la festa grossa de Gràcia, no? Això sí que anàvem sempre a collir carmels, diguem-ne. Jo era dels Lluïsos de Gràcia, però clar, molt implicat amb el tema excursionista. Em vaig dedicar molt a anar amunt i avall, recórrer tot el Pirineu i totes les excursions que es podien fer per Catalunya, les van fer molt amb tota la colla d'amics, no? Que també encara ens tractem i ens trobem. Salto una mica, el de Montserrat va ser un parèntesi interessant, és una experiència de vida de la que tinc molt bon record, però van ser uns anys. Allà vaig estudiar filosofia i teologia, evidentment, el que passa que no em vaig ni ordenar, perquè quan havia de decidir
fer el pas següent, doncs al meu germà se li va morir la dona de part, aleshores va haver-hi una situació molt conflictiva a casa de la meva mare viuda i amb el meu germà amb tres criatures petites, doncs vaig sortir de Montserrat per anar una mica a ajudar la família i llavors buscar feina. Clar, vens de tot un altre món, ja portava 8 anys a Montserrat, la meva experiència laboral estava ja una mica així. A través d'una coneixença de Montserrat vaig connectar amb el senyor Guardiet, que em sembla que era el gerent de Caixa de Catalunya. Vaig entrar, no Caixa de Catalunya, es deia Caixa de Barcelona, aleshores. Vaig entrar allà, em van fer un psicotècnic i vaig entrar a treballar a la Caixa. Ja vaig estar uns anys treballant a la Caixa de Barcelona, que es deia, però no m'acabava d'agradar. Treballava de caixer i era una cosa molt monòtona, perquè venia una senyora a ingressar 200 pessetes, venia una altra a treure-les, les mateixes li donava. Després havies de quadrar paperetes verdes i vermelles i si no quadrava, doncs havies de posar tu de la teva butxaca. I el més antipàtic era quan venia la senyora del mercat a ingressar amb un feix de bitllets que el portava aquí a la pitrera, els treia així calents i enganxats d'escates de peix o de no sé què, i bueno, vaig dir, això no va per mi. Llavors, un company de Mili, que era en Miquel Verdaguer, un bon company de tota la vida, treballava en una immobiliària que estava lligada amb l'estudi d'arquitectes de Martorell, Boigues i Mackey, els famosos Martorell, Boigues i Mackey, que no sé si aquest edifici és fet d'ells, em sembla que no. I em va oferir entrar per ajudar-lo com a gerent de la immobiliària aquesta i vaig entrar amb ell. Què va passar? Aquesta immobiliària, amb la primera crisi que va haver-hi cap a l'any 70 i pico, se'n va anar a pique i ens vam quedar a l'atur i llavors vaig tornar a buscar feina i aleshores a través d'un contacte em sembla que va ser d'un ex de Montserrat que es deia Ricard Lobo, que en aquests moments era un d'aquests monjos que havia anat a Cuixà, que llavors va connectar amb l'abat Escarrer, va estar a Viboldona vivint amb ell, i després quan va arribar el Tarradellas aquí, monjo, ja havia deixat de ser monjo, va entrar a la Generalitat i és el que portava el Diari Oficial. Va ser durant molts anys director del Diari Oficial de la Generalitat, Ricard Lobo, us recordeu? Us sona el nom? Sí. Bueno, el vaig anar a veure per l'amistat que hi havia de Montserrat i vaig dir, mira, estic buscant feina, què et sembla, hi ha alguna possibilitat? Això diu, llàstima, diu, si haguessis vingut mig any abans et hagués pogut fer entrar al diari, diu, tot i que el diari són unes feines molt específiques, perquè més aviat de correctors i coses aquestes. Diu, però fes una cosa, diu, ara d'aquí 4 dies, com que ja s'havia muntat allò de la funció pública, molt recent, diu, sortiran convocatòries. Diu, estigues atent al Diari Oficial, que gairebé cada 15 dies sortiran convocatòries. I el primer Diari Oficial que vaig comprar sortia una convocatòria de 2 places per la Direcció General d'Activitats Artístiques i Literàries, la del senyor Manent. Bueno, jo no sabia de qui era. Hi havia una plaça d'administratiu i una de col·laborador tècnic, sembla que deien col·laborador tècnic, no? Jo, com que tenia els estudis de superiors de Montserrat, vaig pensar, bueno, em presento a les dues. I una no em va servir perquè la de superior, de tècnic superior, van dir que el títol aquest de Montserrat no era homologable, que si no eren estudis fets a Salamanca oficialment, els estudis eclesiàstics, si no eren a Salamanca, no tenien validesa jurídica, diguem-ne, per convalidar res. Vaig dir, vale, gràcies. I em va servir per entrar com a administratiu. De fet, l'altra plaça de curador tècnic la va agafar la Gemma d'Armengol. Per mi que ja estava, suposo, més o menys donada, no? Bé, i va ser aleshores quan, a partir del 60, no, això era el 80-81, vaig entrar a la Generalitat. El 81 és quan aterrisses a la Direcció General d'Activitats Literàries. Activitats Literàries, que vam començar a Mestre Nicolau. Mestre Nicolau. Quina gent hi havia allà? Allà hi havia, bueno, el senyor Manent, llavors hi havia el Moles, que eren caps de secció, el Venceslau Soler i el Toni Anguela. I el Pere Baltà. El Pere Baltà també. I jo vaig anar a parar en un despatx que hi havia la Glòria Riera i jo, compartíem despatx. I la Gemma estava com a la secretaria amb el Manent o no sé què.
Allà vam estar poc temps perquè ens van fer fora de seguida i va ser quan vam anar a de seguida cap al carrer Mallorca. No? A la novena planta. Eh? A la novena planta. Sí, no sé quina planta era. No, no era l'àtic, perquè l'àtic em sembla que hi havia els de política lingüística i la planta de sub vuitena, em sembla que era vuitena. Aquí quan estàvem amb la Gloria Riera, bueno, clar, jo vaig fer una primeríssima col·laboració de cultura popular, la meva primera col·laboració, va ser amb la Pilarín Vallès, una cosa molt curiosa, que ara jo no recordo exactament el lligam, sé que a través de, em sembla que era de mossèn Prats, de Modest Prats, no sé per què el vaig anar a veure, potser era quan buscava feina, i em va dir, escolta, tu podries fer una col·laboració, la Pilarín Vallès vol muntar una exposició de cultura popular, que la vam inaugurar a Vic, i ella feia els dibuixos, i llavors s'havien de posar uns textos, a cada dibuix s'havia de posar un text. Llavors aquest text el vaig redactar jo, o sigui, jo vaig fer una, encara la guardo un caset, que de fet és històric, de la conversa que teníem amb la Pilarín Vallès, ella m'explicava què volia representar el quadre, i jo llavors vaig fer un petit text de cada quadre, dues ratlles o tres. I això va ser una exposició que es va inaugurar a Vic, no sé quin any era, l'any 80 o 81, de por ahí. Que sé, la va fer l'Ajuntament, me'n recordo que vam anar a Vic, vam fer un dinar i tot, ai, un sopar i tot fantàstic, i de baixada em va aturar la Guàrdia Civil a fer-me bufar. És l'única vegada que m'han aturat, però no va passar res. El traslladar-nos al carrer Mallorca, al carrer Mallorca, jo vaig entrar a la secretaria del senyor Manent, carrer Mallorca i inclús al Palau Marc, vull dir, vaig estar uns anys compartint la secretaria amb la Gemma. Aleshores, la Gemma era una mica la secretària oficial, diguem-ne, per fer les cartes més delicades i coses d'aquestes, i jo, sobretot, em vaig implicar amb lo de les subvencions. Va arribar un moment que les subvencions del Departament de Cultura, el 75 o el 85% de subvenció les donava el senyor Manent, que era allò, va agafar la fama aquella que en deien la repartidora, no sé si et sona això, sí. Era una mica la repartidora. I llavors, clar, això passa que eren subvencions de 20.000 pessetes, 25.000 pessetes, però cada un era un expedient i donava una feinada tremenda. I clar, anàvem d'expedients, allò anava pujant, quan encara tot es feia màquina, les ordres de pagament, tot es feia en paper carbó i tot això, bueno, feinada total, total. Va arribar un moment quan ens vam traslladar, bueno, aquí al carrer Mallorca, amb la Gemma, compartíem taula, ja ho he comentat abans amb no sé qui, tenien dos taules que es tocaven així, ella la tenia al davant, jo aquí, i jo vaig posar una muralla de diccionaris i de llibres perquè no m'invadís la taula, no? Perquè ella després tenia una tauleta amb tot de dossiers així, que de tant en tant feia intenció de caure a terra o així, però deia, bueno, millor que no caigui. I el fum el vaig haver de patir bastant. Imagina't ara, bé, encara estic viu, però déu-n'hi-do. Perquè he estat a punt de no venir perquè he passat la grip aquesta setmana passada i estava a punt d'anul·lar-ho ja. Em sembla que ahir vaig estar a punt de trucar i dic, escolta, no vinc. Però bueno. Bé, això de les subvencions de la repartidora, doncs bueno, va ser llavors, allà més o menys va coincidir l'any 83 que es va fer el famós Congrés de Cultura Popular, el primer congrés que es va fer molt gran, que una de les peticions que va sortir del Congrés va ser que es creés un centre de documentació de cultura popular. Això va ser una petició del Congrés, no? I llavors va ser quan, a partir d'aquí, van començar a arribar fons diversos per tot arreu, diguem-ne, bueno, per tot arreu, no sé els orígens d'on venien, però i els primers llibres, les primeres revistes, les primeres coses per guardar, no? I bueno, què fem, què no fem? Aleshores, la cosa va començar de que això d'alguna manera s'havia d'informatitzar i com ho farem, no? I també va sortir la idea de crear el que vam dir la base de dades PATUM. Et sona això? La base de dades PATUM va ser un intent de sistematitzar, bueno, d'informatitzar totes les associacions que hi havia a Catalunya que treballessin amb cultura popular, per exemple, començant per els esbars, per exemple, les corals, els geganters, els castellers, bla, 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 no? Vull dir, tenir-ho tot en una base de dades que fos una manera útil de tenir-los localitzats i de tenir un mitjà de comunicació amb ells. És a dir, si s'havia de fer una tramesa, doncs, dir, quants castellers hi ha al Bages, per exemple? Doncs, vale, i com es fa això? Ah, carai, com es fa? Resulta que el Toni Anguela,
tenia, quan era del món sardanista, vos sabeu que era del món sardanista, tenia molta amistat amb la família Tremoleda. El Tremoleda era un factòtum que estava ficat en el món de la cultura, però el seu fill treballava al centre informàtic. Quan la Generalitat va començar la informatització, treballava al centre informàtic i va ser el que va muntar una base de dades per portar el diari oficial de la Generalitat, que era el sistema BASIS, que en deien. BASIS. Em sona. Sí. Sí, no, dels sistemes informàtics n'hem passat per tota la sèrie. Aleshores, ell va parlar diu, què voleu fer exactament? Diu, bueno, ja voldríem fer això, diu, per exemple, comencem amb un col·lectiu, per exemple, quin? Doncs els esbarts, que és el que més dominava el Toni Anguela. El vam anar a veure, el Toni Anguela i jo, el vam anar a veure un dia allà al centre informàtic i ens va ensenyar com funcionava la base de dades del diari. Diu, mira, aquesta base de dades permet seleccionar per noms, per tipologies, per comarques, pel que vulguis, no? I diu, això és el que ens interessaria. Diu, bueno, fem una cosa, us munto una petita base de dades i comenceu a introduir, no? Val. Llavors, què passa? Que aquí ve una història problemàtica que jo dic, va ser amb aquest tercer trasllat al Palomar, quan s'inicia la via... Quin any deu anar al Palomar? Pues, devia ser, jo què sé, jo això de les dates no ho tinc clar. Mira, espera't, el Palomar... Ah, no. Palomar, Mestre Nicolau, Mallorca, la Rambla. Devia ser el 85 o por ahí, perquè el 88 vam anar al Palau Moja. Sí, sí. Pues el 85, por ahí, no? Aleshores hi havia la Montserrat de Veí, que era la secretària general. Quan li van proposar que s'havia d'informatitzar això i tal, va dir que mentre ella fos secretària general, la informàtica no entraria al Departament de Cultura. Tenia una gran visió històrica d'una gran intel·ligència que quedi gravat per la posteritat. Mentre jo sigui d'això, la informàtica no entrarà. I vam dir, ah, vale. I llavors saps què vam dir? Bueno, pues, escolta, d'hem d'amagat, anàvem. Ens vam instal·lar en unes oficines del centre informàtic que estaven aquí a la plaça Francesc Macià, a la torre aquella, tenien parell de pisos, i vam anar la Carme Gea i jo, anàvem dos matins, jo anava dos matins i la Carme Gea dos matins més, amb aquell programet que ens havia fet, amb un ordinador que ens deixaven allà, anar introduint dades. Esbar de no sé què, esbar de no sé quant, tu dalt, ta, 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 ta. Això era abans de la Patum, eh? Abans de la Patum, sí. Bueno, no, aquí va començar la Patum. O sigui, començàvem a fer la base de dades de la Patum. Sembla que encara no els deia Patum. Eh? Sembla que encara no els deia Patum. Bueno, jo recordo que el nom aquest de Patum jo hi era quan va néixer. Podria ser que la bategéssim. És que bueno, vam anar fent bases de dades de coses, per exemple, ja dic, dels esbars, dels gegantins. Inclús va haver-hi una època que la meva dona va entrar a reforçar la liquidació de les subvencions d'un any, un tancament d'un any d'allò que estava col·lapsat, i va entrar la meva dona, que també buscava feina, i el senyor Manem va dir que vingui a ajudar-nos. També va entrar la Canaleta, quan encara estava molt pal al mar, que també va començar a treballar a Teresa Canaleta. I jo aleshores va arribar un moment que això de les subvencions hi havia tanta feina que li vaig demanar al senyor Manent, dic, de gairebé de genolls, escolti, dic, jo ja no puc més de subvencions, com que hi ha la Canaleta i d'això, deixi'm fer una altra cosa. I com que s'ha de muntar el centre, si jo em deixa col·laborar amb l'Antoni Anguela, Centre de Documentació, em dedicaré a això, en lloc de les subvencions. Va dir que sí, li va costar una mica, va dir que sí, i va ser quan això, lo de la meva dona, t'ho dic perquè ella dic, mira, tu fes una cosa que és voluminosa i és molt concreta, que són les corals. Bueno, ella va començar a informatitzar les corals a Catalunya. En van sortir 650 de llarg, corals, a Catalunya. Bueno, només aquesta part. I això es va anar creant. I bé, vaig anar fent tot lo de la biblioteca, a mesura que anàvem, teníem un petit pressupost per comprar llibres, anàvem comprant llibres cada any, el pressupost que ens donaven, donacions que ens arribaven, i es van anar arribant tots aquests arxius que estan per aquí, que ja sabeu quins són, perquè tenim l'arxiu Amades, l'arxiu Castell, la història de l'Amades, no recordo exactament quan va arribar, del 90 que es fa... El 80, L'any 90, sí. Va ser el centenari.
Sí. Està a l'exposició... El 90. El 90, sí. Per tant, va ser... Interessant, eh? Sí. I arran del contacte que vau tenir amb la Consol Mallofré, sí. Comenceu a lligar-ho. Sí. No, això es va lligar d'una manera molt curiosa. Jo no sé si va ser amb la Consol o va ser abans de la Consol. O sigui, el fons aquest estava perdut en un molí d'aigua a prop d'Igualada, que depenia del senyor Gavarró, que és el que l'havia comprat. Aquest senyor tenia un germà que estava molt ficat en el món de la cultura tradicional, que es veu que li va interessar el fons aquest i el va comprar ell. Però aquest germà va morir jove. Llavors va quedar aquest fons que no sabien què fer-ne. I el Gavarró va dir, bueno, doncs me'l quedo jo. Se'l va quedar ell, em sembla que li va comprar no sé aquí, si a la Consol o no sé qui. I aquest senyor el tenia amb un molí d'aigua allà perdut, perdut a la immensa Mar Blava. I quan nosaltres vam connectar amb el Gavarró, doncs va dir, bueno, venir-lo a veure si us pot interessar o no. I sé que vam anar amb l'Anguel, amb una fotocopiadora petitona, vam anar allà al molí d'aigua, que abrigats perquè feia un fred que pelava, vam pujar dalt, que ho tenia inclús conservat els mobles antics de l'Amades, una prestatgeria amb unes columnes tornejades així, no? A veure què hi havia de llibres i hi havia de gravats. Que passa el senyor Gavarró, molt pillo ell, que era un tio que comerciava amb coses d'art i així, suposo que algunes peces interessants ja se les havia venut. Però bueno, més que res era el que era la biblioteca, que semblava que podia ser interessant i ell no tenia massa interès. Llavors vam fer una feina de xinos, que vam anar dos o tres vegades allà, que era anar fotocopiant totes les portades dels llibres, plop, no? Fent fotocòpia, per veure si allò podia tenir interès o no. Llavors, quan vam tenir totes les fotocòpies fetes, la Maria Porter, que estava al servei de biblioteques especialitzades, va dir, home, això podria ser interessant que ho adquirís al departament, perquè, esclar, vull dir, són obres, hi havia llibres els més antics de 1700 i algo, i algun del 1800 que encara corren per aquí, pocs, però vull dir, eren... I diu, això és un fons inèdit que val la pena que es conservi. I es va aconseguir llavors fer una oferta i comprar-ho, no? Bueno, llavors el que va ser el trasllat i portar-lo cap aquí, tot això va ser una mena d'odissea, però bueno, finalment va arribar, no? Va arribar. La catalogació de tots els llibres aquests no la vaig fer jo, sinó que la va fer el fons de biblioteques especialitzades, perquè eren llibres antics, diguem-ne, i s'ha de fer una catalogació específica, i la resta de llibres sí que ho vam fer nosaltres, no? I bueno, així es va anar guardant el fons Amades, però llavors hi havia tot el fons de gravats i tot això que no s'ha pogut treballar fins que s'hi van dedicar això, aquest noi, el senyor aquell encara corre, no? El Busquets. Sí, el Busquets. Bueno, ells ho van anar sistematitzant una mica, jo res, nosaltres simplement guardar-ho, la feina va ser aconseguir unes calaixeres una mica dignes per poder-los tenir, perquè si no allò tot està mal guardat. Això va ser en època Palau Moja, no? Això era Palau Mar, Palau Moja, diria. Sí, Palau Moja, més aviat. Més aviat Palau Moja, sí. I en època en què ja no existia la direcció general ni l'ensenyament, sinó que ja estava amb el patrimoni. Sí, esclar, nosaltres vam passar, mira, Mas Canet, Joan Rigol, Joaquim Ferrer, Joan Guitart, Joan Maria Pujals, Jordi Vilajoana, Caterina Mieres, ja no sé on para. Bueno, Albert Manent, el Palau Moja estàvem sota Eduard Carbonell, em sembla. Sí. Eduard Carbonell, que encara va tenir una mica de consideració amb nosaltres, malgrat estar allà al sota escala. Bé, arxius, l'Amades ja ho coneixeu, després hi ha l'arxiu Castells, el arxiu Joan Vial i Serra, el Vilar Mau, bueno, hi ha tot el Joan Sala, l'arxiu de sardanes de l'Agrupació Cultural Folclòrica, materials de la col·lecció biogràfica d'Enric Manyoses i després l'arxiu del grup de recerca folclòrica d'Osona. Bueno, tot això són arxius musicals o documentals i està una mica barrejat, no? Aquí està tot inventariat. Són alguns donacions d'aquests arxius? Venen com a donació aquí? Alguns són donacions, la majoria són donacions. I llavors, vosaltres, com us arribaven aquest arxiu? Anàveu a visitar, com ho... Sí, suposo que sí. A veure, amb el tema de les beques, com que aquí es van donar moltes beques, vam entrar en contacte amb molts estudiosos d'aquests que demanaven beca i tal, i resulta que, oh, jo tinc un arxiu, jo sé que hi ha una gent d'Osona que tenen tal i tal cosa que potser seria interessant. Llavors, contactant amb ells, alguns van dir, doncs mira, això millor que ho tingueu vosaltres, que si no es perdrà,
i feien una sessió i alguns doncs, o, no sé si ho van deixar com a dipòsit o no, perquè per exemple aquest de l'arxiu del grup de recerca folklòrica d'Osona són col·lecció de 90 casets i 10 volums de documentació, que ja no me recordo ni un par, en deuen estar per aquí guardats en algun lloc, no? Després també hi havia una cosa de llibres d'orgue de Montserrat i després va venir l'obra del cançoner popular, bomba, no? Una altra història, no? Aquesta ja la coneixeu molt bé. I jo, el meu punt de vista, va dir, com que, bueno, com que això venia de Montserrat, vull dir, teòricament amb el pare Massot havíem sigut companys de Montserrat, vull dir, ell de la promoció davant meu, vull dir, va ser el meu mestre de català i havíem conviscut 8 anys junts, vull dir, som com molt amics encara, doncs ell va dir, bueno, ha arribat aquest fons, nosaltres el vam anar a veure, vam dir que seria molt interessant de poder-ho tenir aquí i es va fer un conveni entre el Departament de Cultura perquè es faria càrrec de la microfilmació. Es va enviar una empresa allà a Montserrat perquè el microfilmés, els originals evidentment es van quedar a Montserrat, són a Montserrat, no sé si els fan consultables o no, no ho sé, a Montserrat. Llavors una còpia venia aquí i una còpia a la Biblioteca de Catalunya. Llavors aquí la còpia que ens va venir, jo la vaig patir molt, perquè quan això es va començar a popularitzar, doncs la gent el volia consultar i amb aquella maquinota d'aquí, amb els microfilms... Això doncs, era, quan era això, a Santa Mònica? O... Això ja estàvem... no, a Santa Mònica no. Això ja estàvem al Palau Moja. No, la maquinota aquesta ja va ser a Santa Madrona, em sembla. Ai, no, volia dir Santa Madrona. Perdona. Santa Madrona. Volia dir Santa Madrona, ja. Ai. Ja era l'època del CPC-PTC. Sí. Bueno, CPC-PTC o CDR-CTP. Jo les dates de quan van anar canviant de nom no ho sé, perquè van tenir tantes sigles que ja no. En general es deia CPC-PTC des del 93. Sí, bueno, es deia Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional Catalana. Era aquest, era el nom oficial del centre. Vale. Aleshores, bé, l'arxiu de l'obra del cançoner va donar la feina que va donar, no? I després hi havia l'arxiu de la Cobla d'Orquestra Barcelona, l'arxiu Jaume Vilalta, l'obra del Ballet Popular, l'arxiu Joan Comas, l'arxiu musical de la Cobla de Lluís de Taradell, etc, etc. Comentar i certificar que és cert és que va ser una feina que nosaltres sort mantingut, perquè és els microfilms, tu vas saber posar cada rotlla, explicar... Més o menys la volta que hi havia, sí. Això és una feina d'exigus, i sort n'han tingut. Perquè jo la vaig deixar una mica sense acabar, perquè em vaig jubilar. I crec recordar que va quedar una part que s'havia d'acabar. I jo vaig proposar de venir, entre cometes, a fer un voluntariat, un parell de matins al d'això, més que voluntariat de dir, bueno, si voleu, com que em jubilo relativament jove, si voleu, és una feina que l'he fet jo i la deixo empantanegada, si voleu vinc un parell de matins. I semblava que en principi la cosa quallava, però després em van dir que no, que no em podien pagar ni 5, i jo aleshores doncs, deia, bueno, doncs jo si no hi ha una remuneració, doncs tampoc per venir a fer un voluntariat no... Després ja n'he fet de voluntariats, però d'un altre estil. I al final doncs vaig dir que no continuava. Vaig estar venint com 3 o 4 setmanes, quan em van confirmar no, perquè clar, tu ets un exfuncionari, llavors pagar-te una cosa no pot ser, vull dir, com una minuta, a vegades pagaven minutes per qualsevol xorrada, però allò semblava que no podia ser, ho vaig deixar córrer. Vull dir que no, tinc la consciència que potser no va quedar del tot, però bueno, molta part sí que estava feta. Has fet per nosaltres, ha estat genial, sincerament. Bé, hi ha una cosa que no he acabat de parlar, que és quan estàvem fent això del BASIS, que estàvem fent tota aquesta introducció de dades fora del despatx, va arribar a oïdes del que després va ser secretari general, que era un tal Aldo de Ambrosio. Et sona? No us sona gens? Un personatge que va aparèixer després de la Montserrat de Veí,
va venir un altre secretari general que es deia Aldo de Ambrosio. Jo estàs parlant encara dels primers 80. Eh? Estic parlant quan encara estàvem al Palau Marc. I abans del 85, 86. Sí. I això va transcendir de que nosaltres estàvem fent una cosa així i llavors van cridar capítol a l'Anguela. I a mi no, a mi em sembla que no vaig dir baixa tu, que va venir l'Anguela i va dir, bueno, diu, ens ha esbroncat perquè ens hem saltat tota la normativa, tota la cosa oficial de demanar una informatització. I llavors ja era l'època que hi havia moltíssima subvenció, hi havia moltíssima feina amb tot això, i al final van baixar del burro, per dir-ho d'alguna manera, i van dir, bueno, vale. I va ser quan es va començar a introduir oficialment la informàtica en el Departament de Cultura. Però, diguem, amb la reprimenda del senyor Aldo d'Ambrosio de que a veure si no us salteu les d'això. Bronca d'Aldo d'Ambrosio, si vaig venir, que no m'oblidi. Bueno, a veure què més. Amb això estem al Palau Moja, l'any 88, però així, jo tinc apuntat que es va fer una nova llei que es crea el centre, es va crear el centre que inicialment el centre es deia Centre de Documentació i Recerca Guió de Cultura Tradicional i Popular, el CDR-CTP, que dèiem, CDR-CTP. I cap a Santa Madrona, va ser quan ens van enviar a Santa Madrona amb aquell edifici tan maco, no? Aquest del pont que hi ha a Santa Madrona. Aquell teòricament havia de ser per nosaltres. Però què va passar? Que tampoc va ser per nosaltres. Primer ens vam instal·lar en una planta i quan ja estàvem instal·lats van dir no, estaríeu millor a l'altra planta. Llavors torna a empacar-ho tot i torna a pujar a l'altra planta. És a dir, aquesta biblioteca té una història, bueno, jo tinc una història amb aquesta biblioteca, que amb 23 anys de vida nòmada, que dic jo, vaig fer 10 trasllats de tot això. O sigui que sortíem a un promig de 2 anys i alguna cosa. O sigui, quan ja ho tenies instal·lat deien, mira que maco, sonen vents de tempesta, em sembla que ens traslladarem. I no solament això, sinó que estan al mateix edifici i diuen, ara no estem prou bé, no, és que les prestatgeries no ens agraden, les canviarem, les posarem d'un altre color, d'un altre material, que això també va passar quan estàvem a la Rambla, amb el Cribillier, encara me'n recordo. Jo dic, home, ho haguéssiu pogut pensar abans, no? Quan ja ho teníem tot instal·lat, no, ara s'hauria de desinstal·lar perquè canviarem les prestatgeries. Dic, vale, gràcies. Bé, això va ser una història increïble. Què passa? Cada trasllat no es perdia res, però es desordenava tot, per més que volguessis. No? Jo al principi intentava tot col·locar-ho en caixes ben rotulat i tal. Va arribar un moment que la meva esquena va patar i tenia uns atacs de lumbàlgia bastant solemnes. I el metge em va dir, et prohibeixo que facis aquesta feina. Dic, bueno, en tinc una altra. I va arribar a un acord de que si hi havia un trasllat vindria una empresa, ho empacaria tot, intentant rotular-ho tot perquè d'això, i que després ho recol·locarien ells, perquè fins ara, fins al moment aquell, ho recol·locava jo tot ben col·locat, no? Què passava? Que venia l'empresa, t'ho recol·locava i deia, ja estàvem acabat. Llavors deies, hosti, aquí comença un número 10 i allà comença el 30 allà i després aquí surt el 20. Bueno, un follon, havies de recol·locar-ho tot altra vegada. Vull dir que estaves 3 mesos que no feies altra cosa que recol·locar coses. Bé, una falta d'organització total. Jo això sí que ho reconec, que vaig patir, no sé si encara segueix, la falta de col·laboració entre departaments o així. No, toca fer-ho. Bé, aquí quan estàvem al CDR-CTP aquest van fer l'Expo Cultura, van fer congressos populars, hi ha moltes mogudes de càrrecs amunt i avall. Aquí vam canviar el mateix altell de Santa Madrona, va ser quan també vam començar amb lo de la revista d'etnologia, que va entrar el Lluís Calvo també. Es va crear l'àrea de recerca, conservació i protecció del patrimoni etnològic. Mm? Sí, això que ja el que va substituir el Servei de Cultura Tradicional, no? Sí, sí, suposo que sí. I finalment vam anar al carrer Diputació. El carrer Diputació vam estar 4 anys. No, què dic jo? Sí, jo tampoc recordo quin any vam anar a Diputació, però va ser entre el 90... Sí. Ah, sí, val. Allà el 95. El carrer Diputació, que jo deia un subterrani força tètric, i ara jo estava pensant en l'altre subterrani. Era un semisubterrani. Era un semisubterrani, sí.
Allà teníem uns armaris compactes, no?, que costaren molt d'omplir, vam estar mig any per ordenar-ho tot, no?, i quan tot semblava definitiu i ja d'això, doncs, no, mira, ara cap a la Rambla altra vegada, cap al passatge de la Banca. Bé, la història dels trasllats és la història que jo he patit en aquesta casa, per mi, vull dir, me l'estimo molt la biblioteca, però sempre que la penso dic, uf, pobra biblioteca i pobre fons documental, no? A part, sempre hem estat a precari, per exemple, quan venien a consultar coses de l'Amades, que no fossin llibres, per exemple, tot el que era la correspondència, estàvem unes caixes allà que no tenies ni una taula per poder obrir un arxiu, havies de fer allà amb un ampit d'una finestra o endur-te la caixa a la teva taula de treball, obrir-ho allà, atendre el públic sempre a precari, vull dir, no sé, ara per atendre el públic teniu una sala, no? Vull dir, com Déu mana. Allà mai vam tenir una sala, teníem allà un foradet allà petit i tal, no? Bé, vam baixar el passatge de la Banca, no, perdó, i després del passatge de la Banca, vam anar definitivament allà, després de les Rambles, no, ara el passatge de la Banca, perdó. Això va ser el 99, que vam anar de Diputació, de Diputació a la Banca vam anar a l'any 2000, em sembla. El 2000. Entre el 99 i 2000. Sí. 2000, i aquí són els últims 4 anys que jo vaig estar allà, em vaig jubilar el 2004. I què passava allà? Allà tampoc no hi cabia tot. Allà també van fer diversos treballs, bueno, a part d'això de canviar de prestatgeris i tal, no hi cabia tot. Llavors es va parlar de baixar-nos a baix a Política Lingüística, que tenien uns compactes, però van dir no, que no aguantarien, que no sé què, que si instal·lava uns compactes allà que tampoc es veia clar. La cosa es va anar quedant com jo ho vaig deixar, no, que no sé com va acabar. Aquí, quin any va venir aquí? El 2011. Bueno, amb tot això del centre de la documentació, entretant va haver-hi tota una moguda a nivell de biblioteques, es van crear el que en deien les biblioteques especialitzades de la Generalitat, ens van obligar a canviar de sistema, el sistema BASIS ja no era l'adequat, i vam haver d'aprendre, el Ramon i jo vam haver de fer un curset ja quan ja érem granadets, del BTLS, que el van patir molt, el Virginia Technical Library System, que era el sistema global, que sembla ser que la llibreria de Washington i totes les grans biblioteques mundials funcionaven amb aquest sistema, o sigui, encara funciona, hi ha algun bibliotecari per aquí? Ja no. No hi ha bibliotecari? Ah, ara ja va amb un altre sistema. Bueno, doncs el BTLS era molt emprenyador perquè clar, tot es catalogava a base de dòlars i dòlar A era l'autor, dòlar B era el títol, dòlar no sé què, era molt complicat. Jo tenia un faristol amb el manual aquí i qualsevol cosa que havia de catalogar, anava mirant a veure, apartat, ah no, aquí has de posar això, vale, pam. Vam tenir molt contacte amb la Biblioteca de Catalunya, vam fer un curset bastant llarg per aprendre a fer aquest. D'això va ser una mena de revàlida gairebé, no? I bueno, doncs ho vam fer tan bé com vam poder, no? Això va informatitzar, jo sé que encara funciona, entrant abans de venir, abans d'ahir vaig entrar a internet, vaig mirar biblioteques especialitzades, encara surt aquesta com a biblioteca del Centre de Documentació de Cultura Popular, diu, em sembla. I encara es pot fer una recerca i vaig posar Sorrosal i pum, va sortir això. Dic, hosti, mira, encara funciona. Vull dir, perquè és les meves obres completes són aquestes, vull dir que és l'única cosa que és això. I bueno, no sé, estem arribant al final, no sé què més voleu que us expliqui d'això. O feu preguntes. Fem una mitja part, si vols. Fem mitja part? Bueno, mitja part, descansa. Sí, però no tenim coses a preguntar. Tens coses per preguntar. Pots explicar també més detallets, de com va anar tot. Jo del molí d'aquest de Capellades. Capellades era o Vilanova del Camí? Era Vilanova del Camí. Vilanova del Camí. Recordo, veritat, jo, I vas anar tu? Sí, vas venir també? Sí, com a mínim un parell de vegades. Feia un fred que pelava, era a dalt de tot, allà, i vam anar amb la d'això. Jo recordo que no sé si vam fotocopiar o vam agafar algun dels gravats que hi havia aquells tan macos,
per saber si allò tenia interès o no. No sé si els van portar aquí o encara abans de portar-los, però van fer una consulta amb la Maria Porter, que el seu home, bueno, tenien, són bibliotecaris o llibreters importants, tenien una llibreria molt important allà a Porta Ferrissa, no? O al carrer Canuda, els Porter, sí. I em va dir, home, això es diu, és un material molt interessant, diu, per qualsevol gravat d'aquests aquí es pot valorar amb 1.000 pessetes, això, va dir, encara amb pessetes de l'època, no? I clar, hi havia un fotimer, i diu, jo penso que això, diu, com a mínim 1 milió de pessetes val la compra d'aquest fons, no? I va ser quan es va gestionar per veure si es podia comprar o no es podia comprar. Bueno, finalment es va comprar i aquí està, no? Tornant, els arxius ha quedat molt ben explicat, hey. Però la política d'adquisició dels llibres, és a dir, has deixat molt clar que hi havia unes donacions, unes primeres donacions, i, hey. Però, i llibres que es publicava la Generalitat, m'imagino que també els devia tot, anar recollint, sí. Tot, hey. Però hi ha un moment que tu ja dius que tens uns diners pocs. Sí, teníem uns pocs diners. I aleshores m'imagino que assessorat i una mica també a partir del teu punt de vista, com fas l'adquisició d'aquests llibres? Quins criteris utilitzàveu? Reuníeu i dieu, ostres, s'ha publicat tal cosa, val la pena? A veure, una mica era de, una mica per peticions que podien arribar de la gent que treballava amb això, diu, seria interessant tenir això. Bueno, hi havia una cosa que era un ingrés fixe, que era el suport genèric. Suport genèric, ens passaven les llistes de tot el que hi havia suport genèric, i llavors jo seleccionava, l'Anguela també s'ho mirava, seleccionava una mica els que ens podien interessar. Llavors aquests ja entraven directes, dèiem-ne, no? I de compra, doncs, una mica per lo que podia demanar la gent o inclús la gent que feia les beques i tal, de dir, home, no teniu tal obra, això és interessant perquè hi ha aquesta obra que val la pena i tal, i anàvem una mica recercant. I més aviat informació que rebíem externa o coses que nosaltres ens informaven de que, mira, això pot ser interessant o no tenir-ho. I vam anar a comprar, però teníem poc pressupost, eh? Vull dir, jo recordo, no sé, tenir amb tot un curs 500.000 pessetes, eh? Vull dir que era xocolata del lloro. Depèn de quins llibres compraves, de seguida acabaves, no? Però bueno, van anar arribant coses. No sé, com a grans criteris, una mica amb sabata i una espardenya. Quan us arribava, pel que fa als arxius, quan us arribaven aquests arxius, els havíeu de tractar, com us arribaven, en carpetes, en una capsa que us... De tota manera, alguns venien molt ben posats, altres eren unes capses allò que, jo que sé, que una masia de no sé on els tenien guardades allà amb uns papers vells. Llavors tot el que era musical, això s'ho mirava el Ramon Vilà i el d'això, no? I llavors intentar ordenar-ho, posar-ho en dossiers una mica que estiguessin bé. Si era correspondència, doncs intentar posar-ho en carpetes ben rotulades. Tot és una feina molt manual, molt d'arxiver o de documentalista, allò anar fent el millor que sabies, no? Perquè les coses no es fessin més malbé del que ja t'arribaven a vegades molt precari i que d'alguna manera es poguessin consultar si en un moment donat venien gent a consultar-ho. Van posant sobres, me recordo que hi havia sobres numerats de tal data a tal data o de tal número a tal número, no? I això sempre quan t'ho venien a consultar era molt laboriós perquè ho havies de buscar, treure'l d'això perquè la gent s'ho mirés, pues tornar a guardar, tornar a deixar al mateix lloc, que no quedés escampat per allà qualsevol taula, o, bueno, taules no n'hi havia gaire, o qualsevol prestatgeria, no? Es va anar fent com es podia, jo sempre he dit amb poc material i amb poca col·laboració, vull dir, pràcticament era jo i el Ramon i para de comptar que féssim arxiu de coses, no? I mantenir-ho d'alguna manera perquè es pogués consultar, perquè és clar, si no, ho podies deixar allà en un calaix i mira, hi ha arribat, no? Es va intentar veure el que hi havia, classificar-ho, especificar-ho en una publicació perquè sapigués el que hi havia. I després hi va haver gent que van fer beques, perquè tot això són beques, hi ha 200 i pico de beques, es van fer els estudis aquests, a part dels arxius inèdits, hi havia, bueno, les beques, i després hi havia alguna cosa que en deien, se'n van dir... Fonoteca, relació d'estudis diversos, sí, bueno... Beques de la Fonoteca, també hi havia
beques de la Fonoteca de Música Tradicional i les beques normals que donava el departament, que hi havia tota mena de temes, ja ho veieu per això, per lo que hi ha publicat. Això de les beques també va ser una feina que pel meu gust va quedar una mica penjada, perquè a vegades les beques portaven molta documentació, inclús documentació gràfica, i això no es va arribar a catalogar mai, almenys a la meva època no. Hi havia moltes beques que tenien fotografies antigues, a vegades o no. Aleshores jo vaig suggerir de que això s'hauria de... Va entrar aquell noi al català, saps aquell noi? Que després aquell noi va morir, no? O es va suïcidar, no sé què va passar amb aquest noi. Que era un crac aquell, que també va fer aquell totxo així tremendo. I ell va dir, home, això sí que es podria començar, hi havia un programet diferent per començar-ho a fer i tal, i aquelles coses curioses que passen a la casa, va entrar una vegada al Nadal a col·laborar amb nosaltres, quan estàvem ja allà al passatge de la banca, a l'Eugeni Nadal, que no sé d'on t'aterrava, doncs va venir a parar allà perquè es va quedar, o va nomenar un altre director, i va aterrar allà i van dir, bueno, aquest senyor, si li podeu donar feina, dic, bueno, jo què li haig de donar, pobre. I llavors li vaig dir, mira, hi ha això de les beques, si t'atreveixes a això, i una mica a desgana, però bueno, encara ho va agafar, va començar a buidar el que hi havia de les beques i poder anar fent una mica de catàleg, que no sé com va acabar, si ho va continuar o no, d'aquest del material informàtic gràfic que hi havia dins de les beques. I això penso que va quedar una mica penjat, no sé si ha arribat a acabar o no. L'home és que es va embolicat, s'està reconstruint encara. Ja, bé. Què més? Ho trobaria important, vaja, els companys de viatge que has tingut en aquesta etapa. No, sí, sempre et demanem, amb companys de viatge, mestres, personatges. Sense comptar els personatges que em van tocar compartir, Albert Manent, el director, d'ell només puc dir lloances, va ser una persona excel·lent. Era com un company, ja ho sabeu, no sé si tu vas viure quan estàvem al Palau a la Rambla, al Palau Moja, no, al Moja no, al Palau Marc, que era al principi, doncs ell s'anava a dinar a casa i després de dinar uns quants anàvem allà al despatx de l'Anguela a veure la tele, a veure les notícies, no sé què, i sempre ens pescava infragantis allà, no? I deia, no, seguiu, ja, d'això, no, tothom anàvem cap d'això. Però, i després era un home que quan arribava l'hora de plegar, que era quarts de set o quarts de sis, no sé quina hora plegàvem, jo amb la subvenció anava a tope i a vegades estava allà allargant, fent d'això, i venia allà i deia, que no plega avui. Dic, sí, senyor Manent, però és que em queden d'això. Bueno, vale, però bé, ja ho farà demà. Dic, demà sí, però demà vindran més. Vull dir que era molt, un tracte molt, molt humà, diguem-ne, no? Després vam tenir aquí, vam tenir l'Eduard Carbonell, que bueno, va ser un home que almenys hi entenia molt i tot el que era el patrimoni doncs s'hi va preocupar bastant. El Joan Vidal i Gaviolà no puc fer la mateixa valoració positiva, perquè la impressió que tenia és que ell anava a la seva i a nosaltres, o almenys a mi, el que era el centre, ens utilitzava una mica com un clínic. Escolta, tu, que has d'anar a tal lloc, busca'm a veure què tens de Vic, que has d'anar a fer una conferència, a veure què tens de Vic, de la festa major de tal, i llavors pam, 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 jo, com un loco allà buscant tot el que teníem, li portava allà al despatx, va, gràcies. I bueno, llavors se'n anava, potser havia anat a Vic, tornava, no et deia res, i al cap de 3 o 4 dies deia, senyor Vidal, tot allò que li ha servit, ah sí, ja t'ho pots endur ja, gràcies. Vale. O trucar per telèfon, el telèfon de l'Anguela, jo el recuperava, i, bon dia, Anguela? Dic, no hi és l'Anguela. Ah, no hi és, on t'és? Vale, bum, penjava, una cosa així. I després vam tenir el famós Ferran Bello, que ja ni me'n recordo d'ell. Ferran Bello, no? Sona? Tio Marchoso. Vale. En quant als consellers, esclar, bueno, no, poc els tractes dels consellers, però jo vaig entrar a l'època del Max Hanner, que la recordo molt bé, perquè bueno, el Max Hanner és el que va estructurar una mica el departament, amb les biblioteques, amb els museus, amb tot això, es feien publicacions fantàstiques, jo a casa encara tinc
un pòster del Picasso, de la sardana del Picasso emmarcat, allà, aquelles làmines que feien precioses, no? Després vam tenir el Rigol, molt bé, el Joaquim Ferrer, que estem a mig camí, encara estem a mig camí, després va venir el Joan Guitart, el Joan Maria Pujals, que també el recordo així vagament, que es va barallar amb el Flotats, em sembla, el Jordi Vilajoana i la Caterina Mieres, l'última que vaig tastar jo, la dermatòloga. Toni Moles i el pobre Antoni Anguela, que eren els caps de servei, diguem-ne. Després hi havia el Pere Baltà, que estava pel seu cantó, la Glòria Riera, jo i la Gemma, no recordo. Llavors es feien unes reunions setmanals del senyor Manent, que venia el Miquel Porter, el Sàbat, que estava a música, venien tots els caps de les altres àrees que no estaven allà, venien allà a fer reunió un cop a la setmana. I bueno, eren unes juergues allò, que reien, no sé què feien, però reien molt. Com que hi havia el porter, que era molt de la conya, doncs reien molt. I després, bueno, es van anar el d'això, mira, aquesta època que ja anàvem aquí, qui érem? Érem aquests quatre gats, eh? Vull dir que... Després sí, ja... Aquí ja estaven trencats, eh? Aquí ja s'havia dividit la divisió. Sí, bueno, però nosaltres hem seguit poquets allò de la batalla aquesta, no? Quan érem aquí, aquest sota escala, això era dramàtic, eh? La biblioteca que hi havia darrere era un puny, una cosa petita allà, te'n recordes allò? Sí, i tant. Després van fer un forat per no ser on, en una altra sala, que venia aquella aquella que era secretària general, que se'n va seure sobre la taula i va dir, ah, escolta, és que tu sempre estàs... La Marta la Cambra se'n va seure sobre la taula, allà ensenyant la cuixa, i dic, bueno, senyora, perquè jo burxava per tenir més espai, i va dir, és que sempre esteu demanant i no pot ser perquè no hi ha espai, no sé, i dic, bueno, però és que si no es pot treballar. A més, això, vull dir, no, va creixent, i què hem de fer? Què hem de fer, no? I jo sempre la reivindicació de que això ha de créixer i jo vaig marxar del passatge de la banca, que ja estava a tope, la prestatgeria pràcticament estava a tope. I dic, bueno, jo no sé què passarà. Vull dir, bueno, ha passat que hem vingut aquí, no sé si aquí teniu espai per créixer o no. De moment sí. De moment sí, bueno. En fi, són vivències de molts anys d'intentar fer la feina ben feta amb els recursos, pocs recursos que tenies, no? Els companys, doncs, bé. Bueno, això si voleu gravar ja anècdotes curioses de la... Estàs gravant encara? Sí, ara sí. Sí? Bé, no, anècdotes curioses de les subvencions. Per exemple, el senyor Manent era molt, molt procliu a subvencionar el que en deien les cases regionales, que no sé quins compromisos hi havia, no? I abans donava unes subvencions que a vegades costava de justificar, perquè recordo que una vegada feien una festa o qualsevol cosa i llavors, bueno, justificants de les subvencions, demanaven, jo què sé, els donaven 200.000 pessetes, doncs havien de justificar. I jo mirava els comprovants, no? I una era 30 quilos de botifarra blanca, 50 de botifarra negra, 10 pots d'olives i no sé què. Bueno, vale. Cultura popular. Bé, doncs anava una mica per aquí la cosa, no? Llavors ells sí que sortien i anaven a veure entitats i tal, nosaltres no, feina de despatx sempre, vull dir. A part de quan es va fer l'Expo Cultura, que es muntaven, ens tocava anar a muntar, inclús a fer de camal i a muntar coses, o ensobrar, a repartir propaganda, coses d'aquestes, sí, però era, dins de la feina et tocava, però no, viatgets no, cap. Bueno, a veure, viatgets aquí, això que deia el Toni Albà, que també va venir a recuperar Alfons Amades, allà al molí aquell, sí. De l'obra del cançoner no vam haver de viatjar, bueno, a Montserrat un parell de vegades per veure això de la microfilmació, com anava, no? I contactes amb el pare Massot sí que en vam tenir, però era una cosa que era molt el domini
de Montserrat, vull dir que van ser molt, molt estrictes en que allò no s'escampés de mala manera i fos una cosa controlada, no? Llavors es va fer una microfilmació molt ben feta, amb les caixetes aquelles, cada microfilm molt ben posat. I a part d'això, ja dic, el que més feina va ser reincorporar el Fons Amades, perquè estan allà en aquell molí fins que no es va poder traslladar tot, va ser bastant laboriós, que clar, al final ho va fer una empresa, no? Venim camions, es va empacar, es va portar cap aquí com es va poder i es va anar reinstal·lant com millor van poder. Amb la consola de Llofer vas tenir contacte? No, jo només la vaig veure un parell de vegades, un parell de reunions que va venir allà al despatx. A veure, els contactes els tenia més aviat el Toni Anguela, com era el meu cap, sempre va ser el meu cap, el Toni Anguela. Afortunadament va ser un cap molt bo, el pobre, vull dir, mal guanyat, però i molt incomprès també, i molt incomprès per la part de dalt. Sobretot ell va tenir un moment que li van fer una mica la punyeta, l'època de la Pepa Ninou, inclús van intentar treure-se'l de sobre. Jo vaig fer una carta furibunda que la volia enviar des del Jordi Pujol cap avall, però al final no la vaig enviar, perquè vaig pensar que era... Jo sóc una mica... dono la impressió de ser molt contingut, però quan destapo, em destapo. I a vegades, potser a l'hora de redactar o d'escriure, sóc una mica imprudent, i puc fer expressions no massa adequades, no? Sobretot la meva dona em controla sempre, perquè jo porto un bloc a internet i a vegades penjo coses que dius, home, és que ho dius d'una manera, dic, bueno, perquè em surt així de dir-ho, no? Aleshores, què anava a dir? Doncs el Toni Anguela ho va passar molt malament i vam intentar defensar-lo i al final doncs la cosa es va calmar, però va haver un moment que clarament se'l volien treure de sobre i això doncs va fer patir una mica. Per això dic que a vegades els superiors dius, mort de Déu. Perquè hi ha hagut etapes on tot el tema de recerca, o de biblioteca, l'arxiu, no se li ha donat importància. No, gens. Jo per mi, gens. Per part dels superiors. Gairebé ningú. Potser l'únic, ja et dic, el Carbonell, potser una mica. Els altres era una cosa que, mira, que com que estava allà ho havien d'assumir, però el Vidal i Gavallà no donava cap importància. L'utilitzava com un clínic, ja t'ho dic jo, necessito, vinga, pam-pam, i ja està. Però si tu anaves allà i dius, escolta, és que vale, d'acord, sí, ja en parlarem. No. De l'etapa que estava a punt de dissoldre's la Direcció General, sí. Quan es volia fer que la biblioteca desapareixés de la Direcció General, com vas viure aquell... Jo ja no vaig viure això. Hi havia rumors de que la biblioteca podia anar a parar a la Biblioteca de Catalunya i era ja quan jo em vaig jubilar. Vaig jubilar-me un any abans perquè vaig dir me'n vaig abans que es pategui això. No per això, vull dir, les condicions laborals em va interessar fer-ho un any abans i mira, si no hagués aguantat un any més, però sí que se'n parlava com un perill, diguem-ne, com el Ramon Vilau deia, ostres, diu, sí, és clar que la fonoteca també hi ha una altra fonoteca que no és de cultura popular, no? Que llavors potser que haurien d'anar integrades. Ara no sé com està això, les fonoteques. Vull dir, la de música tradicional continua aquí, però l'altra fonoteca... Bueno, aquí no hi ha fonoteca, aquí també? Però és especialitzada... De cinema. No, nosaltres aquí som especialitzats en fonoteca de música tradicional i popular. Ja. La Biblioteca de Catalunya hi ha una fonoteca també, no? De fet, el seu nom oficial ha canviat. Ara és Unitat d'Audiovisuals i Sonors. A on? La d'allà? La Biblioteca de Catalunya. L'antiga fonoteca de la Biblioteca de Catalunya es diu Unitat d'Audiovisuals i Sonors. Va. Ja. Bueno, val més doncs que es mantingui la d'aquí, no? Sí, perquè si no hi havia el perill de que quedés desvirtuat, diguem-ne, no? Què més? No sé, si va haver alguna gestió, no em va arribar a mi la cosa, no sé si... No, perquè déu-n'hi-do els fons aquests petits i petitets que hi ha, perquè ara quan em mirava això, dic, hi ha alguns que ja ni me'n recordo que hi havia, no?
No, bueno. No, no, no en recordo cap més. Ha parlat una mica més de la cançó. Sí. Amb els hereus Patxot vas arribar a tenir algun... Amb els hereus Patxot, no. Jo no. Sí, ja va ser tota la relació amb Montserrat i ja està. Sí. Home, tota aquesta relació... Sí que hi havia, al fons aquest tenia una part que no... d'entrada no venia el de Suïssa, que es va incorporar més tard. I també quan va arribar al fons de Suïssa, llavors també es va haver de tornar a microfilmar i incorporar, suposo que s'ha incorporat al fons de Suïssa també, no? Però això ja va anar rodat, diguem-ne. Nosaltres no... Bueno, jo no vaig haver d'intervenir per res amb això, no? No sé, si us queda algun, una miqueta més d'aigua. Sí, identificar les 650, que era un moment que no era allò anar-ho buscant per internet. No. Quin procediment seguia? Hi havia, a veure, per tenir les 600 i pico de corals, no sé, el Toni Anguela tenia arxius, tenia cos, tenia paperots, vull dir, és que bàsicament el problema inicial era quan volies tenir relació amb les entitats, que me recordo que es feia tota base d'etiquetes, no? Allò, hi havia una impressora que jo també m'hi havia ratllat aquells dels papers aquells foradats, no? Que s'encallaven de tant en tant per fer etiquetes, llavors que et desquadraven les etiquetes i no sortien bé. I clar, jo vaig començar amb una màquina, una mena de màquina d'escriure que tenia una pantalleta, que escrivies i sortia una ratlla així, i era com un mini ordinador amb un floppy d'aquells, un disquet d'aquells que era gros així, que es posava, no? Un disc tou, un disc dur, diguem-ne, i feia el de les subvencions, te'n recordes? Que feia les subvencions que havíem donat i jo deia, ha salido goles, i ho repartia entre la gent, deia, ha salido goles, totes les subvencions que havíem donat durant un mes, per exemple. I allò et permetia després imprimir uns fulls, no? Era com una mini base de dades, no sé, una cosa rara. Però el de les entitats era dades que teníem d'entitats, doncs anar-les incorporant, i clar... I era subvenció... Anaven sortint de noves, no? Aquesta va ser, o sigui, partint del zero absolut, i anar incorporant coses. Trucant ajuntament... Jo sé que a l'Anguela, el primer, el que més l'obsessionava el Toni Anguela era el dels esbars, i ell tenia una relació amb fitxes o no sé què, tenia com 60 esbars o 70, vull dir, per tot Catalunya, no? I bueno, vam anar començant allò. Llavors, si faltaven dades, doncs mira, ens trucàvem allà, escolta, estem fent això, quants socis teniu, o l'adreça exacta quina és i tal, anar comprovant, i tot això anar-ho introduint a la base de dades perquè almenys quedes una fitxa una mica correcta. Llavors, la base de dades anava molt bé perquè deies, bueno, volem convocar, jo què sé, concurs o una subvenció per fer i tal, i pot interessar els esbars i els castellers i els geganters, no? Pues, fem la selecció i això et permetia fer les etiquetes i enviar una circular o el que fos. No? Me'n recordo que sobre el 87-88, cada un parell de cops a l'any s'enviava a tothom, o sigui, a la base de dades que ja hi havia, sí. S'enviava a tothom una fitxa perquè l'actualitzessin. Perquè l'actualitzessin i en retornessin. Un de cops a l'any ho feia, això? Dos cops a l'any ho fèiem. Un. Jo me'n recordo que fèiem una certa periodicitat. Me'n recordo que el llistat que va tenir molt èxit va ser aquell que vaig fer de noms de gegants i de capgrossos. Va sortir una llista enorme de noms i tothom deia, com pot ser que n'hi hagi tants? I mira, escolta, han sortit la base de dades perquè podies fer seleccions per molts camps, no? I va dir, nom de tal, geganters i caps grossos i no sé què, i puc sortir una llista d'allà. Que quan llavors explica tu que la informatització va entrar al Departament de Cultura a través de la cultura tradicional. Sí, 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 sí. Bueno, ja et dic, la frase cèlebre de la senyora aquesta que em va quedar aquí al cap i que te la vaig dir, mentre jo sigui secretari general no entrarà la informatiu. I no, ja? Quina clarividència, no? I dic, bueno, doncs ja ens espavilarem, tu, perquè esclar... Això era l'any 80 i pico, sí. Jo passa que sempre, a mi em deien el Maquinetes, no? O sigui, que ara, vull dir, encara m'ho diuen, segons, perquè...
la quantitat de sigles que vam fer servir, Servei de Cultura Tradicional, vale. Centre de Documentació i Recerca de la Cultura Tradicional i Popular, vale. CPCPTC o Cool Popitraca, que dèieu per aquí, o per allà. Tradipops. Tradipops o no sé què. Centre de Promoció de la Cultura Popular. L'ESBEC, Biblioteques Especials de la Generalitat. L'IPEC, Inventari del Patrimoni Etnològic de Catalunya. L'APEC, Arxiu del Patrimoni Etnològic. La REC, Revista d'Etnologia. El RIDEC, Recerca i Difusió d'Etnologia Catalana, etc, etc, no? Les sigles. Bueno, això va ser un, aquest PPS que m'ho va fer el Toni Anguela quan em vaig jubilar, que em va fer molta il·lusió, encara el conservo. Bueno, tinc l'ordinador, però l'he gravat aquí per si el volíeu veure. Bueno, va fent tota la, tot el recorregut d'això de, dels llocs on, on d'això, veus? Això que diu 23 anys de transhumància laboral. No? Bueno, doncs és una història així. Això com... Eh? Això és el bo, sí. Vam fer un logo, jo vaig posar un logo allà a la biblioteca, que era una divisa, que era remembra lo passat, ordena lo present i proveeix l'esdevenidor. Era com un lema allò de dir, la cultura, vull dir, això, inspirat en algun llibre d'aquests de l'Amades, potser devia ser, o del Tirant lo Blanc, a lo millor, no sé. I bueno, jo vaig dir, mira, vaig passar per tots aquests organismes, de les sigles del CatMarc, el BTLS i el DAC, encara hi ha el DAC que va sortir després, no sé què era el DAC, ja no me recordo. Eh? I bueno, i de Camàlic de trasllats a Rei de les Maquinetes, aquesta és una mica la síntesi del meu pas per aquí. No? Bueno, hòstia, estic molt orgullós que es conservi i tal, i bueno, em fa gràcia que miro aquí, veig que encara hi ha números meus i lletres meves per aquí. Bueno, el mateix passaria si anéssiu a Montserrat, perquè jo vaig treballar de bibliotecari a Montserrat. Sí, tu ja havies treballat amb altres. Jo vaig treballar molts anys allà de bibliotecari. Ve d'aquí, que tu després vas a... Sí, ve d'aquí, l'afició aquesta. Montserrat, no sé si heu estat a la façana, on hi ha els balcons aquells, la façana aquella. La part interior és una sala enorme que a l'època que jo hi era es va muntar una prestatgeria metàl·lica de tres pisos, un Mecano de tres pisos, una empresa francesa, que van venir uns trailers enormes allà i van muntar una prestatgeria, tot el que era aquella sala que era buida, que em sembla que hi ha com 40 quilòmetres de prestatgeria. I allà ja em va tocar fer de camàlic i començar a traslladar llibres cap allà. I llavors, totes les rotulacions que vam fer a aquella època, encara hi ha lletra meva allà. O sigui que jo vaig deixant lletres per d'això. I allà em va agafar la, bueno, una mica la pràctica i la falera de dir, bueno, a veure, quan muntes una biblioteca, a més molt important, clar, hi havia seccions, llavors has de preveure una mica, les seccions aniran creixent, llavors que no t'empalmi en una altra secció, llavors dic, ara una mica, i què faig ara? Has de fer un bis en un altre lloc. Deixar espais buits. Això és un problema de totes les biblioteques, suposo, però... Bueno. La cosa està així. Doncs res, si vols, si comences des de l'altra banda, són els primers llibres que tu hi vas intervenir, segur. Hi. No, sí, només veient les etiquetes ja ho veig, pel tipus de... Veus, això segurament era una beca, no? No. Aquesta tesi doctoral de aportació al coneixement de l'etnobotànica de Cerdanya. Joan Montaner i Pep Puigcerdà, 726. Bé, sí, sí. Totes aquestes etiquetes són encara fetes per mi. Reconec els llibres perfecte. Passa que ara, esclar, ho tenim molt més ben col·locat. 1.000, aquí encara és lletra meva, 1.126. 17.000 i escaig, diu que n'hi ha de sobre. Eh? 17.000. Quants n'hi havia? O sigui, quan vas deixar tu, quan se'n diu catalogat? Això encara són lletres meves, 1.360. 1.400, aquí hi ha 1.781. No recordo 2.000, encara veig restres meves per aquí.
50 actuacions castelleres del segle XX. Els 1.500 encara és lletra meva. I ho devia deixar per aquí, potser, 2.574. 2.700 encara veig etiquetes meves, com pot ser. Això eren publicacions d'això, no? Direcció General de Patrimoni Cultural, Arxiu Nacional de Catalunya. Ara l'he tret, no sé on estava, 2713 aquí. Mira, una anècdota, una tonteria, no sé si ho vols gravar o no. Aquests carros, que són tan pràctics per portar d'això, em va costar com 3 o 4 anys aconseguir-ne un. Tu creus? Uns guants, no hi va haver-hi manera, els vaig comprar jo. I una bata, tampoc va haver-hi manera. El va portar era del seu pare, no? Sí, bueno, ha estat continuat. Sí, sí, sí. Fa donació que ara l'ha de rebre el conseller. Sí. L'ha de rebre d'aquí uns mesos o... Ja. Encara hi és? Ell treballa aquí encara o no? Diguem que ja no. No. Ell ara... No, o sigui, anava venint, però al moment que ha arribat el material aquí... Sí. Ha deixat de venir? Sí, ja se sent més, d'alguna manera, satisfet.